pins... José Ramón Horta torna a la gerència dels serveis ferroviaris de Mallorca, un càrrec que ja va ocupar durant la legislatura de José Ramón Bauzá. Aquesta empresa depèn de la Conselleria d'Habitatge, Territori i Mobilitat, com l'IBABI, que tornarà a ser gestionat per Roberto Cayuela, igual que la legislatura del 2011 al 2015. El govern també ha nomenat Carlos Cimarro, exbatle de Solla durant 3 mandats i cap de la demarcació de costes de les Balears com a director general de Costes i Litoral. Un altre dels nomenaments destacats és el de Fernando Fernández, com a director general d'Agricultura, Ramaderia i Desenvolupament Rural, que repeteix de la legislatura anterior. El conseller Joan Simonet el manté al capdavant d'aquesta àrea que va gestionar durant més de 2 anys amb la consellera de la Concha. Fernández anava 6è a les llistes de Podem del Parlament per Mallorca. L'executiu també ha nomenat Alicia González com a directora general de Salut Mental. González, que ha estat cap de secció de l'Hospital Psiquiàtric de Son Espases, compartirà feina amb Oriol Lafau, que continuarà com a coordinador autonòmic d'aquesta àrea. Lafau va renunciar a les llistes del PSI per motius personals, poc després de formar-ne part en 6a posició com a independent. El darrer Consell de Govern ha nomenat també Bartomeu Alcobé, director general de Pressupost i Finançament, i Juan Antonio Caldés, director general d'Empresa, Autònoms i Comerç.